Per festes de Sant Martí, l'Ajuntament de Ginestar, a tots els xiquets que vulguin, poden anar a fer una cometa com aquesta. En primer lloc, pintaran la cometa amb els colors i després farem el muntatge. Agafem la vareta, col·loquem per aquests foradets i també agafem aquesta anella i amb aquesta anella aquí trobem dos foradets. Li fem un nus i a l'altre foradet li fem un altre nus. Al final de la cometa enganxem aquestes dues tires i ja podem volar aquesta cometa. Bones festes!